Hola? Això funciona? Hola? Algú em reconeix o no? Que porto 2 mesos sense aparèixer en un vídeo, per favor. Què tal? Com esteu tots? Ara no sé què dir. Us podeu imaginar que després de 2 mesos sense gravar cap vídeo i sense mirar o parlar a la càmera i tot això, m'ha costat ficar-me a fer-lo? Sobretot pel guió i tot això. Ara mateix acabo de ficar una foto al Twitter de com tinc el guió. O sigui, com tinc el guió per poder-ho llegir. O sigui, imagineu-vos amb quin plan, perquè fins abans d'acabar de penjar l'últim vídeo ja feia les coses de memòria, bueno, entre cometes de memòria, si no anava improvisant sobre la marxa. Ara he tornat, vull tornar de debò, vull centrar-me ara mateix, a part amb els estudis i la feina, centrar-me ara un altre cop en YouTube, sobretot per, bueno, ja ho veureu en el vídeo, he millorat a les descripcions dels vídeos, ja començaré a col·locar material, coses o bé coses que he utilitzat o bé les xarxes dels youtubers catalans, bueno, on ens movem tots nosaltres. També vull millorar això em portarà a la llarga, perquè és buscar les imatges, editar-les, tot això, és fer una bona portada pel canal de YouTube. Perquè tinc una, bueno, tinc la primera que vaig ficar, que era de quan jugava només al Minecraft, que era friquisme i ja està, friquisme full i gestos, que és la imatge, la skin que tinc jo ara actual del Minecraft. També porto ja unes setmanes que m'estic ficant, bueno, estic plantejant idees, barrejant una miqueta, pluja d'idees també, proposant algunes coses per la pàgina web de youtubers.cat, que algun, bueno, si l'heu vist sabreu què li passa, quins problemes té, quins no té, quins problemes no té, bueno, coses que li poden faltar, coses que no, etc, etc, etc. La vieja confiable, etc. Vale, sí, continuem. A part de youtubers.cat, també gaming.cat, per començar, bueno, portar una miqueta ja, si fem esdeveniments, afegir les notificacions, bueno, notificacions, afegir els articles, quan surti algun joc o alguna cosa, potser fer alguna opinió, coses d'aquest estil, o sigui, començar a donar-li una miqueta més de, o sigui, ficar un, per dir-ho resumidament, per donar-li més vidilla a les pàgines web, escolta, i ja està, i estos. També a Twitter em voldré ficar una miqueta més actiu, perquè actualment penjo si quan se'm fica les ganes fico 3 o 4 tuits en un dia i després m'estic una setmana sense penjar res. Bueno, penjar, sense ficar cap tuit, ni contestar ni res. A vegades contesto de tant en quant algun altre, però és una cosa espontània. I voldré ficar-me a fer tuits cada dia, jo què sé, dient alguna tonteria, dient alguna cosa interessant, parlant d'algun vídeo, de què seran els vídeos que ara tornaré. Doncs per començar, ara actualment, ara mateix, o sigui, uns minuts abans que comenci el vídeo, el xaval m'ha acabat de traduir tot el joc del Golden Sun, l'1, el primer, al català. Enhorabona, per cert, jo t'he ajudat 1%, 2 si arrastres una miqueta, i també, bueno, també altres persones, si m'he de ficar a dir noms acabaré a les tantes. I, bueno, doncs això, enhorabona per la traducció d'això, i també, bueno, suposo que et puc, et demano permís, però suposo que el tinc, per poder fer una sèrie, ara descarregar el joc i tot això i llavors poder començar la sèrie amb el Golden Sun. A part també anar gravant, no sinó gravant 4 episodis al dia i anar-los penjant 2 cada setmana o un cada setmana, gravaré un episodi, el penjaré, m'esperaré un parell de dies o 3 a que digueu cap on he de tirar, perquè potser faré coses que no us diguéu, no, Astro, que has d'anar cap a l'altra banda. Bueno, doncs per això, per anar una miqueta amb el joc més actualitzat, per si algú pensa un comentari el dia abans que vagi a gravar, doncs aquest comentari estarà reflectit en el... Bueno, si és interessant, si em dius, Astro, no saps jugar, deixa el joc, potser et diré, no el deixaré en el vídeo, doncs ja està, o et faré un comentari, no deixaré de gravar el vídeo, jo no sé, coses així. També intentar, perquè no tinc capturadora per la Switch, així que hauré de fer algun apanyo raro. Ja, segurament, com ho vaig fer en l'últim vídeo que vaig penjar fa 2 mesos, que crec que vaig explicar
com ho faria, però si no, pues, ara seria col·locant la Switch a la tele, col·locant la càmera davant la tele, jo col·locat al costat i jugant amb els mandos. O sigui, així de simple. Si és simple, queda bé, s'agafa el so, s'agafa la meva veu, no s'agafa la meva imatge, bueno, escolta, la meva cara no ha de ser el centre d'atenció. Hosti, com ha quedat això d'egocèntric? Bueno, ja està, ja està. I ja està, crec que de moment, en principi, per ficar-me ara... Bueno, tornar-me a donar la benvinguda a la resurrecció a YouTube, crec que ja està suficient. Ja està, no? Fora, fora. Ja està, fora de papers. Per això, torno a estar aquí, ara acabo aquest vídeo, amb el gravaré, ai, el gravaré. Acabo aquest vídeo, l'edito i el penjo, i segurament més, avui ja més tard o demà, ja començaré amb un altre vídeo d'una sorpresa, que ja us diré, bueno, que ja la trobareu en el vídeo. I també ja segurament per la setmana que ve ja començaria amb la sèrie Golden Sun, amb la Switch jugant, segurament Mario Kart, alguns tornejos que farem amb els que tenen els pocs que tenim la Switch, els youtubers catalans, els pocs que tenim la Switch al Mario Kart, farem algun torneig, ja vau veure, bueno, es va fer un mini torneig espontani abans d'ahir, vam ser 8 persones, crec, 8 persones en què vam tenir contactes. I bueno, jo us col·locaré l'enllaç aquí sota perquè potser no el coneixeu, és el Obi-Juan. Sí, Obi-Juan és el youtuber que ho va penjar, bueno, va gravar i ho va penjar. Ja no és que estiguem tots, perquè va ser una miqueta caos, perquè estàvem tots en una partida, després vam sortir la meitat, uns altres es van quedar, després vam tornar a marxar, bueno, va ser una miqueta caos i pel primer cop va quedar bé, però s'ha de millorar les coses, saber com fer-ho bé, el chat i tot això. Ell no, l'Obi-Juan no estava en el chat perquè no podia, així que no hi havia ni les frases ni res, perquè d'insults ens vam ficar a matar. Però bueno, i ja està, pues, fins aquí el vídeo. Mira, uns 9 minutets aprox, entre la intro i tot això, pues 9 minutets. No està malament, ho he fet bastant resumit. I bueno, pues, ens veiem ara un altre cop a YouTube. Vinga, nanos, ens veiem al pròxim. Adéu! Oh.